Aventurers, avui ens endinsem a les restes silencioses de Vinyoles, un racó abandonat situat a la comarca de l'Alt Urgell. Aquest indret, ara deshabitat, conserva algunes masies en bon estat, mentre que altres edificacions han resistit el pas del temps en diferents graus de conservació. Un dels elements més destacats del lloc és l'església romànica de Sant Cristòfol de Vinyoles, un testimoni d'èpoques passades que es remunta al segle XII. La seva estructura, amb una nau rectangular i un absis semicircular, encara conserva detalls arquitectònics que en parlen del seu passat vinculat al castell de Sant Cristòfol, una fortificació que va pertànyer al Sant Martí durant els segles XIII i XIV. Avui, Vinyoles roman com un record mut del temps, un vestigi d'un passat medieval que resisteix a desaparèixer, oferint-nos una finestra a la història de la comarca. Aventurers, una vegada més, de ruteta. Aquesta vegada anem a l'emplaçament de Vinyoles. Veurem aquest mas gran, que és el que en millor estat està, i després ens mourem cap a una altra zona on veurem alguna coseta més, a veure en quin estat es conserva. Aquesta sí que crec que és d'algú que encara la ve i la cuida i guarda coses, així que poc hi podrem veure al seu interior, però ens farem una miqueta la idea del que es pot veure i també de l'estat de conservació del mateix. Aquí ja podem observar que hi guarden un carro prou guapo. Al seu interior hi guarden trastos, tubs i veig. Aquí hi ha un altre de girat, aquest sí que ja està fora de servei. I com podem observar hi ha moltes caques aquí, perquè també estic escoltant esquelles de vaques, suposo, a veure si ens les trobem, i si no, doncs millor, perquè a vegades em barren al pas i no puc accedir a segons quins llocs. Bueno, aquí ja es veu, el que us deia, està tancat, o sigui, hi ha una conservació al mateix darrere, així que si voleu veure una miqueta al seu interior com és, així després ja ho compartim i ho veiem a la vegada. Aquí sí que tenen algunes coses, suposo, per fer algun tipus de reforma, perquè també ja es veu la paret està molt ben conservada i a la vegada restaurada, perquè es veu ciment. La porta més guapa. Mireu, m'encanta. Sí, eren les veges d'aquí, les vaques. Farem una mica de rotllana amb aquesta edificació i després ja girarem cap a l'altra. Mireu que impressionant la paret i la bona conservació que té aquesta mateixa. I aquí també ja es pot veure que també hi ha una porta lateral, en aquest cas amb un pany molt guapo. Estic mirant a través d'aquí, us ho ficaré així a veure si després ho ampliem. Veu alguna bala de palla i el terra ben conservat. Però clar, ja que no podem accedir, doncs hem de fer una miqueta la idea del que hi ha. I aquesta és la grossa, que més o menys això deu fer, no sé, 12-15 metres d'alçada. També ja veieu la conservació. Pel que he estat llegint, es remunta al segle XIII, aquest emplaçament, i està... Mira, a veure... Està tot tancat per tot arreu. I aquestes són guapes. Aquestes són les quines abans es ficaven i no feia pas falta això ni això per conservar els masos. Ja us dic, està molt ben conservada dintre de la història que porta al darrere. Com bé dic, suposo que hi ha hagut al darrere una bona conservació, restauració i demés. Després ja mirarem a veure què hi ha. Mira que guapo. Aquestes bigues interiors, la punta per fora. Aquí mireu quines vistes esplèndides de la serralada del Cadí, que avui està borrufejant una mica, o sigui que segurament ha de nevar. Mireu aquesta també,
superguapa, que serà per portes aquí. Dalt de tot, aquesta balconada. Igualment aquí també, que m'he passat, n'hi ha una, també, que estaria molt guapo poder entrar en aquests llocs, saps? I poder saber més la història i què s'hi colla, saps? Aquí dins. I aquí sí, aquí hi ha un lloc que està obert. Almenys podrem fer interior en algun lloc. Perquè això està bastant desastrós, Que sí que podem veure algunes fustes ficades, una caixa vella. Al teulat, doncs, s'aguanta pels pèls, perquè la part del mig ja està tota foradada. Aquí avui ho han ficat perquè ningú s'hi caigui. I aquí ja es pot veure que està al terra. Així que tampoc no ens atansarem gaire, no ens emportem un ensurt. Aquí una altra porteta, molt guapa. Aquí una mini... no sé què hi devien tindre aquí. Algun sant, sempre val més suposar. I ara el que sí que m'estic fixant són aquestes escales d'aquí a allà, i mireu com pujaven. O sigui que això pinta a casa, no us vull dir senyorial, però una bona entrada. Pujarem. Aquí una mini terrasseta, o sigui aquí per fer els seus gin tònics de l'època. Mireu el teulat que veiem fa un moment, ja veieu l'estat que té. Des d'aquí dalt no us sembla tant, però aquí ja es veia a la meitat com estava d'obert. I aquí arribem a la quina us comentava, que és la part superior. Molt i molt guapa, Molt. També unes escales. Mini forat perquè s'hi puguin colar els gats. Petits detalls. Ficaven fins i tot, ho veieu? Que ho esculpien. També està molt guapa, està tancat. No ens emportarem un regal. I això no sé... Ho veieu? Aquí n'hi ha una i aquí n'hi ha una altra. No sé si és perquè des de dins ja sortia el ferro i aquí li feien donar el tom o perquè està així. A la vegada mireu el tall de la fusta, que ben fet. Això no sabem si és més modern o també més antic, però podria ser més modern, tampoc no de tants anys. A veure si hi ha alguna coseta més per aquí baix. Aquí baix hi ha alguna altra entrada, veiem, des d'aquí dalt, que és la part de sota de lo que acabem de visitar, que està tot a terra. I després aquí ja es veia que tenien bastantes feixes a dintre de la mateixa finca. I ja també n'hi ha una altra, aquí també. O sigui que aquesta casa a la seva època devia ser bastant important, ben situada aquí al terme de Cava. Així que ara, després de visitar aquest emplaçament, ens dirigirem cap a més amunt, que encara hi ha alguna coseta més a visitar, i així ja aprofitem i fem una miqueta més d'exploració. Igualment veieu allà al fons, clar, com no puc entrar, allà sí que es veu que hi ha un paller que he fet una captura des del darrere, allò que es veia el foradet petit, doncs és allò que veiem allà amb aquella part del darrere. Ja us dic, un bonic emplaçament, i veieu que
El passat està aquí, però ho visitem amb un present. Així que anem cap a dalt i seguim visitant una miqueta més això, va. Després de vindre d'aquí, de la casa gran que us indico, ens trobem aquesta església aquí al mig, que és l'església de Sant Cristòfol, així que l'anirem a visitar. Veig que encara hi ha una mini, molt petita campana, que això suposo que deu haver estat ficada a posterior perquè és molt petita, deu fer, no sé, 5 dits. I ara ens atansarem més, mirarem al seu interior i així anem a descobrir-la una miqueta per sobre. I després anirem a la part lateral, que hi ha alguna casa també que també ja no hi viu ningú. Així que som-hi, va. L'estructura exterior, de moment, impressionant, s'aguanta superbé. Accedirem per aquí a un lateral que veig que hi ha una mini porteta. És que no he trobat res més si no es vinguen de l'altra banda, però com pugem d'aquí baix doncs aprofitem. Aquí, a primer plànol, restes de les escales per poder-hi entrar. I mireu quina façana, molt i molt guapa. On també es pot veure ja que pugen les mateixes per fer aquest decorat natural. Així que entrarem. Les portes encara estan senceres i molt guapo el seu interior. Aquí la pica per agafar l'aigua beneïda. Aquí sembla que hi ha una altra terra. Petits detalls de les parets que encara conserven alguna capa de pintura. I ara, a continuació, us explicaré una anècdota d'aquest lloc. Així que fem una miqueta més d'exploració. Suposo que aquí devia haver, amb aquest altar, el Sant Cristòfol. Aquí alguna coseta per guardar-hi alguna cosa. Aquí l'altar per fer la missa general. I l'anècdota que us volia explicar, que jo no la sabia, veieu que el terra està com aixecat? Doncs van vindre, això fa molts anys, van vindre a aixecar el terra per mirar a veure si podien trobar restes aquí sota del mateix, d'alguna cosa. No em digueu què, però ja em direu la gent quines idees té d'arrencar el terra per mirar el que podria haver sota de la mateixa. Ells pensaven que hi hauria restes de joieria o de més enterrades aquí. Bé, la gent con tal de fotre bestieses. A veure, aquí sí que veiem que hi ha una porta. Sorpresa, sorpresa. I ja sabeu que amb això no es veu res. Ficarem una miqueta de llum, així almenys ens podem fer una mica la idea, però espero que no hi hagi rampanats. Venen sempre a mi, saps? Bueno, es pot veure que és una mini sacristia aquí pel mossèn perquè es pogués canviar i de més. Així que es veu aquí una mini finestreta que està tapiada amb molts mosquits. Aquí n'hi ha una altra. Ja veieu, tampoc no és molt gran, però sí que us puc dir que l'interior, la paret es conserva molt i molt bé. Anem a tancar-ho com ens hem trobat. I res, a veure si fem una miqueta més d'exploració pel lateral, així podem veure a veure què hi ha. Us mostraré també el sostre, perquè veieu també com ja està, també en quin estat, o sigui que tampoc no... A veure, per ser una església, no sé si és del segle X o XIII també, doncs, dintre del que cap, doncs aguanta força bé. N'hem vist moltes que estan en pitjor estat. Mirarem aquí al lateral a veure què s'hi veu. O sigui, hem vist un, hem vist l'interior, i ara mirem l'altre, si ens fem una miqueta a la mateixa idea. Anem per aquí, ja ho veieu.
el mateix. Mira, no els veureu, però hi ha 2 cabirols allà. Hòstia, mireu. Hòstia. I aquí al lateral de l'església, aquesta és la part del darrere que acabem de visitar, que és on està tan fosca, i allà us ho ampliaré una miqueta, es veu la mini campaneta. Ara pujarem aquí dalt, que ja es veuen, aquestes masies, i anirem a visitar-les. Arribem a la part superior, on us he dit que aniríem a visitar la següent construcció. A veure en quin estat es troba, que ja només entrar, ja veieu quina portalada, sí que té la porta petita aquí d'entrada, però mireu aquesta, quin arc fantàstic. Avancem una miqueta per aquí a la dreta, aquesta porta que... Bueno, encara tanca. Aquí sí que podem veure una miqueta on deuen vindre les vaques que veiem a resguardar-se, i es pot observar una miqueta al seu interior. Aquí devia haver una planta, com és lògic, amb aquestes bigues que hi ha, i aquí ja es pot veure la llar de foc o el mateix forn, perquè hi ha un forat i suposo que era un forn. Aquí veiem una entrada que devia ser l'entrada per entrar en aquesta planta superior. Aquí hi ha una mini porteta, però entrarem per la següent, perquè així també podem veure una miqueta al pati, perquè Déu-n'hi-do, si era gran, Farem una visió des de l'altra banda. Mireu, que bonica, que bonica. Quants detalls podem observar. Portes, finestres, forats, bigues que s'aguanten allà com si res. També hi ha un altre arc, devia portar una altra secció. També això també està tot per terra. Al sostre mateix també. A veure, abans d'entrar, que he vist aquí un petit detall. Què devia ser això? No ho sé. Petit detall. No passi per sobre. I aquí l'altra entrada, com us he mencionat, que veiem des d'allà. En aquest cas ja veieu també unes bigues supergrans. Aquí per ficar-hi el menjar dels animals perquè poguessin menjar la mateixa palla i poguessin estar aquí refugiats tranquil·lament. I a veure aquesta si s'obre. No, està bloquejada. Si no, no puc accedir a aquesta, que és la del pati del lateral que hem vist. El que sí que també m'ha agradat molt el detall és de les fantàstiques escales que encara es conserven. Si ja ho veieu. Mireu, que fantàstiques que estan. El que sí que no m'agrada gaire és aquest terra, a poc a poc. I mireu aquí al seu interior les bigues ja amb molsa. Ostres, fantàstica! Mireu que gran aquesta xemeneia. Impressionant, Una llauneta, i aquí algú va ficar quatre
pedres per poder fer foc algun dia que devien vindre. Aquí sí que es conserva una estanteria de prestatgeria, o potser algú la va acabar de ficar amb una caixa. Allà una altra entrada que ens porta a una altra habitació, el que és bastant difícil d'accedir, i més si les fustes estan tan humides com estan, perquè allà sí que pinta a que es puguin trencar molt més fàcilment. Aquí un altre pot, o sigui, una altra cosa no, però pots veurem. I aquí estem a la secció lateral de que us he ensenyat que hem mirat des d'allà, que podem veure aquí al mateix forn, que tampoc no hi puc accedir. Per això, o sigui, és bastant complicat d'anar a observar, sempre i quan ningú ho restauri, i llavors sí que ens donarà la visió perfecta. I aquesta també és molt guapa, Només situeu-vos un moment com devien viure aquí en aquella època. O sigui, la tranquil·litat i de més, i ara mateix, si diguem estar a 2 o 3 graus, pues, al carrer, com dic aquí, temperatura ambient, pues, imagineu-vos a dintre d'aquestes cases, que també no és que aïllés molt la situació, però bueno, amb aquests focs que devien fer ja es devia conservar força al seu interior. Petits detallets. I aquí dalt també veieu que també s'aguanten aquestes fustes. Devia fer una mica de porxo per l'entrada aquesta, que no es mullessin i poguessin quedar una mica sota cobert, igual que aquí sota. Pujarem una miqueta més amunt, perquè crec que n'hi ha una altra, i si no, doncs, a veure què veiem més per aquí. Fem una visió lateral, també. Quina teulada més bonica, així passada amb al llarg dels anys. A veure que s'hi pot veure aquí més lateralment. També ja queda bastant tapat tot, O sigui, jo crec que el que us he dit del forn es queda aquí, veieu? Que el lateral és el del forn que hem vist abans, que ja ho hem vist en d'altres pobles i fa aquesta forma. I cap aquí també es deu anar pel darrere de la mateixa casa, però ja ho veieu, està tot ple de malesa. I aquí sobre n'hi ha una altra, que li farem una ullada també. A veure quin estat es troba. Ostres, Déu-n'hi-do. Està bastant també per terra. He vist un caminet per baixar per allà, faré una ullada per sobre primer, i després baixarem a fer-hi una mateixa ullada. Estem a la part superior, doncs aprofitem. Mireu, aquí també una altra habitació. Aquesta també ja està per terra. I a veure aquí lateralment més. Estem bastant alts i per aquí ja no hi ha cap més. Veieu també. Ara anirem al caminet, com bé us dic, i intentarem entrar lateralment a veure què hi ha, va. Una vegada a baix procedirem a entrar. Ja ho veieu com està l'estat, que al mateix pas dels anys i bueno, la climatologia, l'aigua, suposo, i el fred han fet caure aquest tros de paret. Per aquí una entrada també força tapiada, però entrarem fins on podrem a mirar. Bé, aquí ja veiem la part superior amb un prestatge allà, una finestreta amb
amb uns bancs per poder-s'hi assentar. Una altra prestatgeria. Aquí n'hi ha una altra. La veieu allà al fons? Allà al fons. Estic en una posició una mica incòmoda i us ho tinc que assenyalar amb un dit. A veure si puc obrir una mica més de pas aquí al terra i poder fer una observació més àmplia, perquè ja es veu a la part de sota també que hi podrem accedir, perquè hi ha una porteta allà al fons, però aquesta mateixa ja millor no trepitjar-ho, Toni. I aquí sí que hi ha una altra porta, però com s'obre cap aquí, doncs no la podrem veure, a part de que tot això està esfondrat i aquí també es veu a la part lateral com ha caigut l'altra part de la paret. El que sí que faré és una mica d'observació per la part superior. Estic aixecant el braç, no em digueu el que estic enfocant, perquè ni idea. Així que després ho mirarem tots junts. Anirem a la part més de baix. A veure si puc passar per aquí sota. Ja veieu l'entradeta també. Que guapo. I aquí, a veure, al lateral, perquè si veig això, ja hi ha unes quantes bigues per terra. Un mini foradet. Aquí sí que hi ha com una escala. Puja als prestatges que hem vist. Aquí hi ha com una altra sala, però per aquí podem accedir a una, que no sé si serà la mateixa. Doncs no, no és la mateixa. Però ja podeu veure aquí una de petiteta, la finestra, i molts rocs al seu interior, amb les bigues a sobre. També tenen, ho veieu? Aquí és com si també estiguessin, no ho sé, com gastades. Com pot ser això? O sigui, hi ha una part que està més negra, però l'altra està com gastada. I aquí farem una observació, a veure què hi podem veure. Així després ja ho mirem tots junts. Vale. El que m'ha quedat amb la incògnita és aquesta d'aquí. Però clar, només és llarga. Ja està, no hi ha res més, ho veig des d'aquí. O sigui, és com la que acabem de visitar, el mateix. A veure, seguim mirant lateralment. Aquí la finestreta que hem vist de la part baixa. Aquí, de la quina hem explorat aixecant la càmera. I aquí sí que el que sí que estic veient és la part baixa, que està ben caiguda. Mira, ja que ara podrem veure alguna cosa. Oh. Vale. Doncs mireu, hem pogut entrar a la part que crec que he aixecat el mòbil des d'aquí. Aquí sí que es pot veure uns prestatges. Les fustes veig que estan bastant en mal estat. Aquí sí que hi veig una tapa. Allà es veu com una miqueta d'esglaons. Allà suposo que hi devia haver la llar de foc perquè hi ha molta cendra. Una mini prestatgeria.
I res, aquí hi havia com una altra planta. Ja us dic que aquí una miniscala amb una altra porta que està al terra. No ho trepitjaré, que a vegades m'ho digueu, però és que aquí ho veig molt malament, també, ja es veu que està humit. Allà sí que veig una espardenya, aquí baix. O sigui, això hi ha aquí molts detallets que... Mira, l'altre està allà. Has de buscar les 8 diferències. Pues aquí ja podem anar veient els detallets. Aquesta també, Déu-n'hi-do com està. Això perquè s'aguanta aquí. Ara tornarem a sortir i anirem lateralment a veure el que veiem. Tenim que vigilar perquè ja ho veieu, m'aguanto sobre una viga. Us ficaré aquí. Aquí he passat per un forat que ara tinc que tornar-me a agotxar. Això fa una mica així lateral, però que clar, he mirat i no sé si és de la mateixa estructura, però m'havia semblat com si fos un forn també, però està tot tapiat. Veieu que guapo, com s'enreden aquí les arrels. Aquí mirarem una mica lateral, ja no en queda gaire més per veure. Des de la part superior. També podria... Aquí també hi ha... Mira, allà hi ha... A veure... Hi ha un gerro o alguna altra cosa antiga ja de la mateixa masia. Si el podeu observar, a baix, molt complicat d'arribar-hi amb aquell tros. I aquí, lateralment, des de l'altra banda es podia passar. O sigui, però com ja està, amb el pas del temps està tot ple de vegetació, ja ho veieu. Mil coses aquí, per poder-hi no passar. Aventurers, una vegada més arribem al final del vídeo. Desitjo que us hagi agradat aquesta nova entrega de l'emplaçament de Vinyoles. Ja ho heu vist, hem vist diferents zones, algunes estan millor que d'altres, unes podem entrar, d'altres no, però ens podem fer una miqueta a la idea del que s'hi cou per aquesta zona. Com bé dic, desitjo que us hagi agradat. Sense més, m'acomiado amb aquest fantàstic pilar que l'hem passat per alt, però per poder-ho fer al final del mateix vídeo. I com sempre us dic, si teniu algun comentari o de més, m'agradaria que el deixéssiu al respecte. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li un m'agrada, i si no esteu subscrits per veure contingut del quin faig i em voleu seguir, doncs esteu convidats. Aquesta és la vostra casa, jo us portaré d'aquest material, i si faig alguna altra coseta diferent, doncs també m'agradaria compartir-la i a la vegada doncs, que la valoreu. Sense més, moltes gràcies per arribar fins aquí. Toni l'aventura, gas aquí!